Hola, què tal? Això és l'informatiu de Sueca Televisió. Avui és divendres 6 de setembre. Sumari i comencem. El sueca Xavi Gisbert participarà en l'Open Speed Cubing que se celebrarà ací a Sueca el primer cap de setmana d'octubre. I continuem amb el entre document el 13 del mes de gener de 1969 i el 2 de novembre de 1977, Joan Fuster va escriure més de 400 articles per a Teleexpress, un diari independent de Barcelona. I comencem l'informatiu parlant-los de l'Open de Speed Cubing que tindrà lloc el primer cap de setmana d'octubre. El proper 5 i 6 d'octubre tindrà lloc a Sueca l'Open de Speed Cubing emmarcat en la ruta valenciana. De fet, la de Sueca serà la quarta prova per terres valencianes, un esdeveniment que comença a entrar amb força al nostre territori i que tindrà a Xavi Gisbert com a únic representant sueca de la prova. Constarà de 8 categories, de les 17 que n'hi ha oficials, doncs en Sueca se podran veure 8. L'Open estarà organitzat per l'Associació Mundial i Espanyola de Speed Cubing i en la coordinació del propi Xavi Gisbert i Alberto Romero com a delegat de l'Organització Mundial de Cubing. Un campionat que comptarà amb tots els elements necessaris per a complir amb tots els requisits oficials. La competición va a ser oficial, lo que implica que un delegado, que en este caso soy yo, de la Asociación Mundial del Cubo de Rubik, se asegura de que se cumplen las normativas y todo el reglamento está en orden. Las categorías oficiales en general, que son 17, van pues de los cubos N por N, o sea, el 2x2 al 7x7, y luego hay otras categorías, como por ejemplo resolverlo con una mano, a ciegas. En este Open tendremos 3x3, 4x4, 5x5, Pyraminx, que es una pirámide, es un tetraedro. Tendremos Clock, que es un cubo que lleva relojes. Tendremos Skewb también, que es un cubo que gira por las esquinas. Y no sé si me dejo alguno, no sé si... Bueno, hace... 3x3 con una mano. 3x3 con una mano también lo haremos. El mateix Alberto Romero ens conta qui i com pot participar a l'Open de Speed Cubing. La competición es completamente libre, se puede apuntar quien sea, no hay restricción de edad ni de tiempos. Realmente tú aquí compites contra ti mismo y nada, tú llegas, das tu cubo, te lo mezclan y tienes 5 oportunidades para hacer el mejor tiempo que puedas. Per als desconeixedors d'esta activitat es tracta d'acabar amb el menor temps possible. De fet, tindrem l'oportunitat de veure al Casal Multiusos de Sueca els millors especialistes de les diferents modalitats de speed cubing. Per a cada categoria se fan diversos grups, per exemple, el grup 1 hi van quidrant a la gent i poden n'hi haure fins a 16, crec que tenim 16 llocs, i poden n'hi haure 16 competidors alhora fent, i el públic pot entrar al Casal Multiusos i estarà tot ple de caires i pot sentar-se on puga o on vulga per poder veure-ho. Les inscripcions per a la prova van a bon ritme, però encara queden unes poques places per a cobrir les 80. Todavía quedan huecos y puedes apuntar hasta final de mes, de septiembre, así que animo a todo el mundo que quiera participar a que se apunte. Entre els inscrits tindrem la presència, entre d'altres, de gent experta en la matèria. I recalcar que en el campionat de Sueca pues vindrà Lorenzo Escobar, que és el que té actualment el rècord d'Espanya de 3x3 i que, bueno, és campió d'Espanya i que podrem veure, pues, en aquest cas, el millor d'Espanya en 3x3 en Sueca. Per altra banda, l'Speed Cubing comença a ser una activitat que a nivell nacional i autonòmic va incrementant la seva pràctica. Pues en España hay bastante afición, de hecho es uno de los países que más competiciones organiza a nivel europeo y mundial. De hecho, per cápita está, no sé si en el 2 o en el 3 del mundo. Y esto es gracias a que la gente de la comunidad es muy activa y organiza muchas competiciones. A nivell valencià ara s'està organitzant una sèrie de 4 competicions que se diu la Ruta Valenciana de l'Speed Cubing, que de moment s'han celebrat ja 2 i Sueca serà l'última de les 4 que s'organitzen en la comunitat valenciana de la ruta. Tot una sort per a la ciutat de Sueca de conèixer de primera mà la competició de Speed Cubing. Jo com a sueca estic orgullós de que se pugui fer així en Sueca la competició, perquè així no dona més visibilitat a la ciutat de Sueca i, òbviament, la gent de Sueca que anime a competir en aquesta competició i que entre en el món del cub de Rubik.
Recordeu que ho podrem disfrutar el proper 5 i 6 d'octubre al Casal Multiusos de Sueca. La verdad es que está genial, es un espacio súper amplio, parece que esté pensado para organizar competiciones de cubos, tiene la visibilidad bastante buena para el público y la zona de competición es perfecta, así que yo creo que repetiremos. Si todo sale bien, no hay por qué no hacerlo. I sobretot donar-les gràcies a l'Ajuntament de Sueca, ja que ha sigut, gràcies a ells ens han pogut deixar el local i han pogut celebrar la competició, perquè clar, sense l'Ajuntament pues, no haurem tingut el local i no haurem pogut realitzar la competició. I bueno, anime a tots els que vulgueu i pugueu assistir a la competició, tant a competir com a veure el deport. I continuem amb el document del mes de setembre de l'Espai Joan Fuster. En el document d'aquest mes de setembre, l'Espai Joan Fuster ha seleccionat els articles de l'escriptor sueca per a Teleexpress, un diari independent vespertí en castellà, aparegut a Barcelona el 14 de setembre del 1964. Fou el primer d'iniciativa privada editat després de la Guerra Civil Espanyola. L'últim número es va publicar el 23 de desembre de 1980. Entre el 13 de gener del 69 i el 2 de novembre de 1977, Joan Fuster va escriure més de 400 articles per a aquesta capçalera. El període en el que va col·laborar Fuster coincidís més o menys en l'etapa que va de 1968 a 1976, que és quan va ser director d'aquest diari Manuel Ibáñez Escofet, que és una persona amb qui Fuster va tindre molt bona relació professional i d'amistat, com es pot veure en tota la correspondència que es conserva entre tots dos. El que vos comente d'aquesta capçalera, on Fuster parlava de l'actualitat del moment, és que normalment ell no guardava capçaleres completes. El que feia és que es retallava els seus articles i se'ls apegava en cartolines formant una mena de dossiers, que després veureu, i que són els que s'han digitalitzat per a pujar-los a la nostra pàgina web i són els que podeu consultar si voleu llegir algun dels articles de Fuster per a Teleexpress. D'aquests 400 articles, 29 també els va reaprofitar Fuster i els va publicar també en el diari Informaciones. I sobretot, molts d'ells van aparèixer també recopilats en dues publicacions com són Contra un amuno y los demás, de 1975, i Babel o Babilònies, de 1972. Acabarem ahir el dia amb ruixats aïllats, intermitents i localment de certa intensitat. Les tempestes s'escamparen de sud a nord. A la nostra zona arriba a ennuvolar-se a la vesprada, però no va caure cap precipitació. Comencem avui divendres amb cel ras, temperatures que es recuperen i fregaran els 30. Les mínimes estan sent fresques, ja que no passaran dels 21 graus, i això s'espera de cara al cap de setmana. Per al cap de setmana tindrem pas de núvols alts, sense precipitació, temperatures màximes al voltant dels 32 graus i les mínimes al voltant dels 22 i 23 graus. El cel ens deixa una treva per a poder celebrar aquest cap de setmana les festes de la Mare de Déu. Amb aquest aplaudiment van acomiadar a Maria Consuelo de Sales Moreno, els seus companys i companyes en el seu últim dia de treball abans de jubilar-se. Moreno ha sigut la secretària general de l'Ajuntament de Sueca, on va entrar per primera vegada en 1985, i des d'aleshores, exceptuant 7 anys en Xàbia, ha estat en el consistori sueca. Funcionària d'alguns regidors i regidores van voler expressar-li d'aquesta manera la seva estima i desitjar-li així molta sort en la seva nova etapa. L'alcalde de Sueca, Julián Sáez, li va fer entrega d'un ram de flors en nom de tot el consistori. I acabarem aquest informatiu fent un repàs a l'agenda cultural del cap de setmana. L'agenda del cap de setmana ve carregadeta de programació enmarcada dins de les festes majors. Avui divendres, dia 6, a les 6:30 de la vesprada, festa infantil de temàtica índia al carrer Cronista Burguera.
una miqueta més tard, a les 9, Paella Gegant, que tal i com ja els vam informar, enguany ha canviat d'ubicació. Serà al pati del CEIP Cervantes, el preu del tiquet és de 2 euros. A les 11 tindrà lloc la nit suecana, també amb un canvi d'ubicació. Enguany serà a la plaça de l'Ajuntament. I mitja horeta més tard, a les 11 i mitja, l'Espiga Remember al recinte fester. Dir-los també que tindran un punt violeta i un punt iris en horari de 12 a 3. Es tracta d'espais d'informació, identificació, visibilització, suport, seguretat i actuació contra les violències masclistes que pateixen dones i persones del col·lectiu LGTBIQ+, als espais públics d'oci. Demà dissabte, vespre de la Mare de Déu de Sales, a les 9 de la nit, ronda de la Verge a càrrec de l'Escola de Danses de la Ribera. Serà a la placeta del convent. A les 11, al recinte Fester, concert de Henry Méndez. En finalitzar, festa Cocoloco on Tour. També hi haurà un punt violeta i un punt iris de 12 a 3. I a les 11 i mitja, a la plaça de l'Ajuntament, nit Varietés, ayer y hoy, amb les actuacions de l'humorista Javier Segarra, Sílvia Fox i les vedets Milí, Andreu i Mònica. I per acabar el cap de setmana, el diumenge dia 8, celebrarem la festivitat de la Mare de Déu de Sales. Poden consultar la programació al llibre de festes. I fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dilluns amb més informació local. Espero que passen un bon cap de setmana i unes bones festes de la Mare de Déu de Sales. Adeu!